Senyors, bona tarda i benvinguts a una nova activitat organitzada conjuntament amb el Centre d'Estudis, el Campus Extern i el CAP de l'Hospital de l'Infant. Les terceres jornades de salut, avui és l'última de les jornades, i anirà sobre infermeria, una activitat molt antiga, però una professió molt nova, ens comentarà l'Alba. Volia aprofitar per recordar-vos que el divendres hi ha la festa del 5è aniversari del Centre d'Estudis, que vindrem al camp i el vestit i tots els convidats. Volia recordar això també, els que sou aquí no ho sabeu, no? Bé, aquestes jornades ens va concloure molt organitzades perquè és una forma de unir diferents entitats del poble. Així que l'altre dia es va fer una reunió de juntar comerços amb entitats, nosaltres doncs, ens agrada juntar també entitats amb entitats. I la col·laboració sempre resulta més difícil. L'Alba Sabater és graduada en infermeria per la URB, màster en atenció primària per la Universitat de Barcelona, infermera del CAP de l'Hospitalet des de fa 5 anys, de manera fixa, 2 mesos. Sí, perquè dic, jo no t'havia vist mai, no, és que anava voltant. I ara ja és fixa al cap d'Hospitalet, com director del Centre de Dia de Creatiu, i ha voltat molt, i li he preguntat un típic, volia ser infermera de petita, perquè jo recordo totes les nenes, volien ser perruqueres, metges, infermeres o mestres, no? Sí. No, però de petita no volia ser. Però que després ens ha de enfermeria i que ara jo passi la nostra feina. Doncs benvinguda, Alba. Moltes gràcies. Bueno, doncs bona tarda. Avui us parlaré doncs, precisament sobre això d'infermeria, que és una activitat de fet molt antiga, però com a professió és molt actual, és molt nova. I, bueno, i la seva labor en l'atenció primària. Llavors ens hem de remuntar en el que seria la primera etapa a nivell prehistòric, on infermeria, doncs, com ja sabeu, era doncs, la curandera mitològica que realitzava cures al foc o que demanava a nivell mitològic doncs, esperança per la seva família i una mica amb aquest caire màgic. No? I l'objectiu d'aquesta sanitat tan primària era més que res la supervivència. Llavors ho trobàvem doncs, amb la supervivència a nivell domèstic, la petita pagesia que hi començava a haver, l'alimentació del dia a dia, la cura dels infants i en aquest nivell poca cosa més hi trobem. L'infermera com a tal no existia, i sí que podríem trobar la labor de l'infermera en o la dona de casa que es cuidava dels infants o bé la curandera mitològica. Bueno, de forma posterior, iniciant a l'edat antiga i part de la mitjana i moderna, el tema de la sanitat estava molt endarrerit pel tema de la religió. Així com a principi de l'edat antiga, a base dels romans i l'antiga Grècia, començàvem a veure que es feia una relació entre el que seria les epidèmies, les malalties, amb una mica l'entorn, el contagi entre persones i tot aquest món que es començava a descobrir, vam arribar a l'edat antiga mitjana amb el tema de la religió amb un traç científic en el qual només s'acceptava els valors religiosos. Llavors, si estaves malalt era perquè no havies sigut un bon creient, o era un càstig diví o un desig diví de perquè no havies de continuar en aquesta vida i perquè Déu tenia un altre destí per tu. No? Però en cap moment se feia un raonament més científic sobre el que és la malaltia. Llavors, simplement l'objectiu era ser un bon creient. Si eres un bon creient, en principi estaries sa. En aquest cas, les infermeres que hi podíem trobar en aquell moment serien o bé la monja de l'església que intentava curar una mica els ferits, i ocupar-se dels malalts, però si no tenia cura es deia que era per desig diví i no hi havia res més a fer. I per altra banda, les en aquell moment anomenades bruixes, que eren perseguides i cremades per religió, que aquestes sí que començaven a tindre també coneixements en el sector, sobretot de les herbes medicinals a nivell farmacològic, on sí que començava a haver un coneixement ja important sobre, per exemple, la dormidina i els seus efectes, sobre herbes tan fàcils com la Maria Lluïsa o la manzanilla,
entre moltes altres. Ja es començava a tractar, per exemple, amb l'opi, entre molts altres. I aquí sí que hi començava a haver també una mica de ciència dins de la sanitat, però en aquest cas perseguida per la religió i castigada. Bueno, ja de forma posterior entrem a l'edat contemporània, on s'anomena que és una era tècnica perquè lo important era la tecnificació de la salut. Lo important era curar la malaltia, es deixava davant de la persona els seus sentiments, el seu patiment, el seu entorn, la seva família, simplement l'objectiu era la malaltia en si. I una forta tecnificació de la cura de la malaltia mitjançant unes tècniques a vegades deshumanitzades, sobretot a nivell de la Segona Guerra Mundial, on els nazis inclús practicaven amb els del bando contrari, doncs desenvolupant tècniques com ara l'obertura del cos per buscar a veure exactament què teníem en el cos, sense cap tipus d'anestèsia. Es provaven medicaments en aquell moment que no es coneixien per veure com reaccionaven amb el cos, però sense cap tipus d'ètica ni moralitat. Llavors sí que hi ha un avenç en el tema de que s'avança una mica amb la tècnica, però en canvi és una tècnica molt desmoralitzada en la qual no es té en compte en cap moment a la persona fins al punt de deshumanitzar totalment la sanitat. És per això que arriba un moment en què es diu que han de ficar fil a l'agulla a finals ja de la Segona Guerra Mundial i neix el que se'n diu els principis d'ètica i moralitat en el sector de la sanitat. Aquests principis serien els de beneficència, tot el que es faci ha de ser cap a benefici del malalt, la no maleficència, és a dir, cap de les tècniques ha de provocar en cap moment un perjudici en aquesta persona, la benevolència i la justícia. Llavors, una vegada ja estipulats aquests principis, sí que s'intenta més, tot i fer una forta importància a la tecnificació i l'objectiu únic era la malaltia, doncs sí que tinguem una mica en compte la persona, els seus sentiments, el seu dolor, el seu patiment, i és llavors on neixen el que serien aquests punts que he ficat d'infermeria. En principi l'ofici de guerra no era infermera, simplement era un ofici que eren cridats per anar a la guerra per curar ferits. I d'altra banda, posteriorment, hi havia doncs, tres tipus d'infermeria que coneixem actualment. Per començar, el practicant, que seria l'enfermer conegut com a tal, però dintre de la comunitat, seria bàsicament el secretari o la secretària del metge, que s'ocupava de gestionar tot el tema de la documentació i de fer les ordres clíniques, com per exemple doncs, a nivell de amb aquest usuari se li ha de fer una cura, doncs l'enfermera simplement sota ordre mèdica executava la cura o administrava el medicament, però sempre sota ordre mèdica sense tindre un judici clínic propi. Per altra banda trobem el practicant, la llevadora, que era l'enfermera que assistia al part, de forma, si és veritat, ja molt més autònoma que no pas el practicant o el cuidador, i el cuidador seria el practicant però a nivell hospitalari, és a dir, a rebre ordres mèdiques però a nivell hospitalari. Aquests però sense cap tipus de judici clínic, és a dir, eren només la mà del metge. Posteriorment, el 1950, neix el que és l'ATS, que era una mica una agrupació de practicant, llevador i cuidador amb una formació acadèmica i una mica més reglada. Llavors, a partir d'aquí ja sí que era una formació reglada i, per tant, doncs, els coneixements d'aquest sector doncs, havien sigut ja més treballats i eren més amplis. Més profundament parlant del que és l'ATS, ATS vol dir ajudant tècnic sanitari, i tot i que sí que ja hi trobem una formació reglada, aquesta formació veiem que té moltes deficiències valorada a dia d'avui. Per exemple, hi havia una forta diferència entre sexes, de fet s'estudiava amb aules diferents o inclús institucions diferents del sexe masculí que el femení. La formació sempre era internada i es premiava sobretot l'obediència i la submissió, amb la qual cosa es veu que encara infermeria és un secretari del metge o la mà executora de la decisió del metge. S'impartia l'assignatura Ensenyances de l'Hogar, amb la qual cosa bueno, podem veure que hem evolucionat bastant per sort. L'objectiu en aquest cas és el que he dit, auxiliar el metge i estar a les seves ordres. No hi havia judici clínic propi. Posteriorment, i ja arribem quasi a l'actualitat, neix la quarta etapa, que seria l'era professional. En aquesta etapa, l'objectiu deixa de ser, com dèiem fins ara, la malaltia en si,
sinó que jo passa a ser la persona, la globalitat de la persona. És a dir, no només la malaltia, sinó que el que tractem és la persona, amb els seus problemes, la seva vida al seu entorn, la família, la comunitat, el seu estat físic, psíquic, mental, relacional, la persona en general i sobretot el seu benestar. En aquí el client ja no se li diu pacient o malalt, sinó que se li diu usuari i client, perquè pacient es considera que és com un esgraó diferent. Hi ha el metge, que seria un esgraó superior, i el pacient, que és el que ha de tindre paciència en la seva malaltia i està per sota. En aquí no, en aquí és una relació d'igual a igual, són clients o són usuaris. I és un tracte que s'ha de fer d'igual a igual, no hi ha superioritat en el tracte. I l'objectiu és aquest, el benestar de la persona. La infermera, en aquest cas ja sí que neix com a tal, fins ara l'infermera no existia, era una tècnica, una practicant, una cuidadora, però infermera com a tal, el terme infermeria no existia. A partir d'aquí ja sí que existeix, el 1977 neix el títol de diplomatura universitària ja en infermeria, el 1991 es funda el CAP d'Hospitalet de l'Infant, amb el qual podem veure doncs, que és molt recent l'atenció primària i per això, com que és tan jove, doncs entenem que està en constant evolució i encara tenim molta feina per endavant. El 2005, dintre de la titulació de diplomatura, neix la possibilitat de realitzar una especialització i el 2010 la titulació de grau universitari, que és el que tenim avui en dia. Pel que fa a la diplomatura a la Universitat d'Infermeria, sí que a diferència de l'ATS ja és molt més independent del metge, es treballa sobre el rol autònom de l'infermera amb la possibilitat de tindre un judici clínic propi i treballar coordinadament amb el metge. Aquí trobem els inicis del que seria el rol independent d'infermeria. L'atenció doncs, cada vegada és més cap a la salut i cap al benestar i no només cap a la malaltia en si. I el 2005, que havíem dit, neixen les especialitats que en aquest cas són llevadora, salut mental, geriatria, infermeria a nivell laboral, medico-quirúrgic, que serien urgències, quiròfan, reanimació, familiar i comunitari, que seria a nivell d'atenció primària, i pediàtric, que podem trobar tant a la comunitat com a nivell hospitalari. Posteriorment, el grau universitari d'infermeria, que consta de 4 anys de formació universitària per aconseguir el grau, amb 2 anys posteriors d'especialització i la possibilitat de realitzar posteriorment amb aquests anys la possibilitat de fer el tesis doctoral, amb la qual sí que socialment se diu doctor el metge, però la majoria dels metges no són doctors, potser només són metges, perquè podem trobar doctorats en farmàcia, doctorats en un munt de coses, i els doctors és el que tenen el doctorat. Llavors un metge és metge i l'infermera és infermera. I una vegada es té el doctorat ja sé que és doctor en infermeria o doctor en medicina o el que siguin. No? Llavors aquí sí que trobem molt establert el que seria el rol d'autonomia professional. L'infermeria té un judici clínic propi, el qual comparteix amb el metge, perquè són companys, però cadascú té una mica un rol diferenciat que ara posteriorment veurem. Sobretot es dona molta importància en el grau a el que vindria a ser la investigació científica d'infermeria, que fins ara ha sigut obligada totalment, i adopta un rol comunitari molt rellevant. Així com la medicina es decanta molt més cap a el que és la patologia i el tractament farmacològic que hi convé, la infermeria es decanta molt més cap a el que és el rol comunitari, la prevenció, la promoció de la salut, l'educació sanitària. Bueno, l'atenció primària. Què és l'atenció primària? Per començar direm que el territori català, per exemple, que és on ens trobem, es troba dividit per diferents àrees bàsiques de salut, que serien els ABS. Tots aquests ABS, com per exemple aquí trobem l'àrea bàsica de salut del Tarragonès, es troba format per diferents CAPs. Els CAPs són els centres d'atenció primària, que algun d'ells, per exemple, pot tindre consultoris rurals, com és el cas d'Hospitalet, que té el consultori rural de Vandellòs, o el de Riudoms, que té el de Vinyols, el de Riudecanyes, etc. etc. Tots junts, el que seria el CAP de Riudoms, el de Cambrils, el dels diferents de Reus, el d'Hospitalet de l'Infant, tots aquests formarien l'àrea bàsica de salut. L'atenció primària sempre és el primer nivell d'accés. Un ciutadà, quan es troba malament o quan ha de prevenir alguna cosa o quan té algun dubte sobre la seva salut, on es dirigeix és al centre d'atenció primària i és d'aquí on es tracta o on es deriva amb algun altre puesto. Llavors sí que és veritat que amb el naixement de l'atenció primària es va facilitar molt l'arribada a la salut a tot el nivell de la comunitat.
tot i ser el primer nivell d'accés a l'assistència sanitària, si és cert que el que s'està intentant actualment és que l'usuari, sempre que tingui dubtes sobre cap on ha d'anar, que truqui el 112, perquè moltes vegades ens truqueu doncs, a nivell d'atenció primària i nosaltres, per exemple, no podem accedir al domicili o per la gravetat del cas és una pèrdua de temps que vinguem perquè demorem el temps i potser en 5 minuts hi va la vida d'aquesta persona. Llavors, sempre que sigui un cas greu o que es dubti d'on anar, s'ha de trucar al 112 i és ells els que decideixen per la clínica del pacient si truquen directament a l'ambulància, si se'n van a l'hospital, si s'avisa el CAP. L'objectiu de l'atenció primària en si seria, tant a nivell de prevenció com de promoció i de curació, l'evitar la passada dels usuaris a un nivell hospitalari. Econòmicament parlant, la sostenibilitat d'un hospital és molt costosa, cada vegada s'intenta més repartir l'assistència hospitalària a uns nivells més baixos per evitar el pas cap a l'hospital, que a nivell de llum, de personal, de tot, vull dir, és molt costós. Llavors, els elements característics de lo que és l'atenció primària seria que és integral, és a dir, que està oberta a tota la societat en general, que és integrada, és a dir, que dins d'ella hi trobem doncs, tant l'assistència a nivell de llevadora, com de pediatria, com d'adults, com de psicòloga, com d'educadora, com de psicòloga, etcètera, etcètera, que és activa, accessible, basada en el treball en equip, que ara en parlarem, comunitària i participativa, programada, avaluable i sobretot docent i investigadora. L'equip d'atenció primària és tot allò que forma un centre d'atenció primària. Cada CAP té el seu EAP. Un equip d'atenció primària és, com aquí explica, una estructura formada per un conjunt de professionals que poden ser sanitaris o no, de diferents àrees, que no tenen potser res a veure entre elles, però que els seus coneixements i competències del propi rol s'han de ficar en comú amb el reste per aconseguir un fi comú, que és el benestar de l'usuari en qüestió. És un equip que ha de ser multifuncional i multidisciplinari, és a dir, que cap de les funcions pot ésser sense l'ajuda de les altres, i la idea és aquesta, no? Que cadascú té el seu rol i hem de conjuntar tots aquests rols per aconseguir el benestar de la persona, mirant sempre des d'un sentit holístic de la persona, tant des de nivell mental, físic, relacional, social, etc. En aquest cas consta d'administratius, que serien els no sanitaris, de psicòloga, llevadora, nivell de pediatria, adults, treballadora social, també molt important sobretot avui en dia, infermeria, medicina, psiquiatra, ara també en tenim. I, bueno, i una vegada parlat de l'equip d'atenció primària i aprofundint en el que seria el rol d'infermeria, doncs dic que és una professió que treballa des de, amb i per l'individu per a millorar, sobretot, no es parla encara de salut, la qualitat de la seva vida. Examinant amb ell, el qual adopta sempre un paper actiu en aquesta relació, els factors causa-efecte que poden originar la seva situació de salut o de malaltia i oferir-li l'ajuda o companyia necessària per tal de que ell sigui el promotor de la seva salut. És a dir, que nosaltres som com un vincle que fem amb ell per ajudar-lo amb ell a trobar la causa de la seva malaltia i ajudar-lo a que sigui ell el que sigui el promotor de la seva mateixa salut. En aquest cas, com ja sabem, el rol d'infermeria, el que nosaltres tots coneixem, és que el que fa és curar de forma coordinada amb l'equip mèdic, en el qual doncs, es monitoritza la malaltia, s'administren medicaments, s'apliquen unes tècniques, tot per tal de curar, monitoritzar i fer el seguiment de les malalties. Això és el que ja coneixem i el que portem fent des de fa molts anys. D'altra banda, però, tots aquests seguits de punts que hi ha a sota són inclús més importants, però més desconeguts a nivell de la societat. Per exemple, tenim ajudar a viure i morir amb dignitat, vetllar pels drets dels individus, fomentar la salut i el benestar de la persona, promocionar i restaurar la salut i la qualitat de vida, previndre les malalties, cuidar de l'usuari de forma holística, que és el que dèiem doncs, a nivell de la globalitat de la persona, ajudar l'usuari a aprendre a conviure amb la malaltia quan aquesta no es pot curar, rehabilitar les incapacitats, acompanyar en el procés de morir i formar-se i investigar. Per tant, veiem que l'objectiu principal no és altre que educar la societat per tal que aquests i cadascú d'ells aconsegueixi el seu màxim potencial de salut. Cadascú, per la seva genètica i per la seva situació de vida, té un ventall de possibilitats de tindre un nivell més o menys alt de salut.
i el que volem aconseguir és que cadascú es pugui tindre en ell el seu màxim potencial de salut. Llavors, si es pot preveure, doncs s'educa i es promociona la salut, si no es pot preveure, es cura i es rehabilita, si no es pot curar, es cuida, si no s'ajuda, si no acompanyem i si no vetllem per una mort digna. Llavors, moltes vegades pequem en el que seria la definició del terme salut. De fet, si ara haguéssim de parlar tots sobre el que pensem que és la salut, doncs molts diríeu l'absència de la malaltia, o l'estar a gust, o podríem dir el poder viure de forma normal. I és aquí on hi ha hagut diferents definicions de lo que és la salut. Per exemple, veiem que el senyor Terris o l'OMS diu que és un estat de benestar físic, mental i social, també social, amb capacitat de funcionament, i no només l'absència de la malaltia, una manera de viure lliure, joiosa i solidària, la intensitat amb la que les persones solucionen o s'adapten als problemes de la mateixa vida, és a dir, que es pot viure amb salut tenint una malaltia, i es pot viure amb salut tot i tenir problemes. I per últim, el senyor Arnaut i Maslow ens comenten que per tal de poder assolir un bon nivell de salut i preveure la malaltia, cal assegurar la cobertura de les necessitats humanes. Les necessitats humanes consten de totes aquelles necessitats a nivell personal que sense elles ens resultaria impossible gaudir de salut. Per exemple, la necessitat d'oxigenació, si no respirem bé no podem viure en salut, la necessitat d'alimentació, la del descans, la de l'activitat, la de la sexualitat, la de sentir-se realitzat, la de tindre una vida social rica. Totes aquestes necessitats s'han d'intentar tindre cobertes per tal de poder aconseguir salut i benestar. Si ja de la base pequem, ja més amunt no hi podem assolir. Llavors, s'intenta sempre viure havent cobert aquestes necessitats. Per exemple, ens trobem casos de famílies descompostes en els que els fills doncs, no tenen el pare o la mare, o aquests estan enfadats, tenen problemes econòmics, problemes socials en definitiva, on cada dos per tres tenen problemes a nivell de salut. I és conseqüència de que, per exemple, les necessitats més bàsiques no les tenim cobertes. No? Llavors, sí que és una mica abans de parlar de salut, hem de tindre en compte que les necessitats bàsiques s'han de tindre assolides. El que defineix la nostra salut serien els determinants de la salut, que són tots aquells factors que ens influeixen a el que seria la nostra salut en el moment actual. Tots aquests factors estan molt ben estudiats i són els següents. Els biològics, els relacionats amb els serveis sanitaris, l'entorn i els estils de vida. I aquí us he ficat una llegenda en el que el percentatge en color vermell seria tots aquells diners que reben a nivell polític i en color blau quina és la contribució real a la reducció o l'augment de la mortalitat. I és curiós veure que així com per exemple els relacionats amb els serveis sanitaris, és a dir, tots aquells diners destinats a crear hospitals i CAPs, etcètera, etcètera, és d'un 90%, en canvi, tindre un millor o pitjor servei sanitari al voltant només afecta en un 11% la nostra probabilitat de caure o no malalts. A canvi, per altra banda, tot allò relacionat amb els estils de vida, que és la majoria de les vegades el que menys importància li donem, només li destinem un 1,5% del nostre temps i de la nostra economia i en canvi afecta la nostra salut en un 43%. És a dir, que aquí el que es veu clarament és que la salut és nostra i que els responsables de la nostra salut som quasi únicament nosaltres. Podem dir doncs, que la salut és aprendre a acceptar i gaudir del que som i tenim i si no ens agrada, doncs canviar-ho. A base de canviar el que serien els nostres estils de vida, els nostres hàbits, per aconseguir el nostre màxim potencial de salut. Si no podem canviar-ho, doncs en aquest cas ens hem d'adaptar i viure la malaltia amb salut, potenciant sempre la salut mental positiva, és a dir, evitant actituds de frustració, de negativitat i de tristor, adquirint en canvi actituds més d'optimisme, d'acceptació de la situació i d'intentar viure la situació que tenim amb el millor somriure possible perquè no el podem canviar. Llavors, sempre treballar amb l'acceptació de la situació que tinguem. Si la podem canviar, la canviem, si no, ens hi hem d'acceptar. Llavors, les grans pilars de la infermeria serien tant la prevenció com la promoció, les quals estan encaminades a precisament això, capacitar i empoderar aquest usuari.
per tal de que sigui ell el que sigui el promotor de la seva salut i que pugui prendre unes decisions informades davant del que serien els canvis convenients de la seva salut. L'objectiu, per tant, és educar amb aquest usuari perquè sigui ell el que, sempre davant d'una informació estructurada per part del professional, les decisions autònomes de cap a on vol tirar ell la seva vida i la seva salut. De prevenció en trobem tres esglaons, el que seria la prevenció primària, la secundària i la terciària. La prevenció primària seria sempre que ens trobem amb un usuari sa, en el qual el que hi fem és educació sanitària o, per exemple, les vacunacions. És a dir, tenim un usuari sa i el que volem és previndre l'aparició de la malaltia. En el segon cas es tracta de la prevenció secundària, on ja hi tenim un usuari emmalaltit i en aquest cas el que volem és intentar que aquesta malaltia no vagi a més i controlar-la o curar-la en la mesura del que es pugui. La prevenció terciària, en canvi, ja tracta de pacients amb malalties cronificades, on el que s'intenta és, per exemple, doncs, amb un pacient amb una diabetis molt avançada, doncs, evitar que li pugui donar ceguera, que pugui donar problemes que el puguin incapacitar. Seria una mica reinserir i rehabilitar aquest usuari. Pel que fa a la promoció, també molt similar a la prevenció, de fet la promoció forma part de la prevenció, el que seria és això, no? Seria informar l'usuari sobre quines actituds hauria d'adoptar per tal de millorar la seva salut i que sigui ell sempre, de forma autònoma, qui decideixi si fer-ho o no i com fer-ho. Per tal de fer-ho, sempre ens basem en un cicle el qual és retroactiu i és canviant, on sempre es comença per una recollida de dades i anàlisis d'aquestes mateixes per tal de conèixer la situació de l'usuari. Posteriorment es fa un pla de cuidatge, sempre pactat amb el pacient, en els quals es fiquen de forma pactada amb l'usuari quins objectius es volen aconseguir i amb quines intervencions les podríem assolir, sempre amb educació sanitària. I per últim, una avaluació posterior per fer un reconeixement de si s'han assolit o no aquests objectius, en cas de que no, quins canvis hauríem d'adoptar, i en cas de que sí, doncs, plantejar-nos uns altres objectius, amb el qual és un cicle del cuidatge que sempre va canviant. I tot plegat, doncs, això, per actualitzar el màxim potencial de salut de l'usuari. Per tal de portar a terme tot plegat, és necessari que s'estableixi una relació entre el professional i l'usuari de suport i d'ajuda, en el qual els professionals, no només a nivell d'infermeria sinó de tot l'equip, el que potencien en l'usuari és precisament l'aprenentatge d'aquest, l'autoconeixement perquè ell sàpigui com és, com actua davant de les malalties i sigui el primer en reconèixer els seus dèficits de salut o les raons de les quals es troba així, la intel·ligència emocional per conèixer moltes vegades totes aquelles patologies lligades a les nostres emocions, que cada vegada n'hi ha més, un creixement personal, l'autonomia sempre en les seves decisions, autonomia sempre per una informació prèvia, augmentar la creativitat en la resolució dels problemes, si es poden, i si no, la creativitat en l'adaptació amb aquests mateixos problemes, i veure els problemes de salut com una oportunitat sempre de creixement, cap a sobretot això, el benestar, la qualitat de vida i la plenitud, no només la salut. Per tal que aquests fruits de la relació es puguin trobar, hi ha d'haver un compromís mutu en aquesta relació, tant del professional en si com de l'usuari. En aquest cas hi ha d'haver una empatia i una comprensió, que ha de ser mútua, un compromís, una responsabilitat, de lo que es diu es fa i si no, doncs no comprometre-s'hi, perquè es té la llibertat de decidir. Un respecte a la dignitat, una confiança en el professional i cap a l'usuari, ser autèntic i sincer en lo que es diu i una relació sobretot d'igual, sense jerarquia, com es trobava abans quan es parlava del pacient. No? Avui en dia és usuari i per tant no hi ha d'haver aquesta jerarquia. I sobretot l'autonomia de l'usuari, que és al final qui ha de decidir. Vull dir, un usuari pot decidir no tractar-se i en aquest cas, nosaltres, sempre quan aquesta decisió sigui informada, s'ha d'acceptar. En resum, el que vindria a ser el model d'atenció d'infermeria actual és doncs això, una atenció dirigida a la persona en comú, en el qual l'objectiu és que aquesta persona es trobi en el seu benestar
i que sigui ell el promotor de la seva salut. Nosaltres li oferirem les maneres, però ell sempre és qui activa o no aquestes activitats. I ha de ser ell el qui construeix la seva pròpia salut. Llavors, cap on anem? Doncs, bueno, a nivell, amb la situació actual que tenim i mirant des d'on venim i cap on podríem anar, jo crec que l'atenció primària en el moment d'avui es troba, doncs, que és probable que en els propers anys guanyi molt terreny a nivell comunitari, amb la qual cada vegada s'intenti i s'aconsegueixi més que sigui l'usuari el que adquireixi aquest rol actiu davant de la seva salut. Per altra banda, seguim lluitant perquè infermeria pugui gaudir del rol en el qual pugui prescriure la medicació, que això ho havíem mig aconseguit, tornem a estar enrere i la idea seria que poguéssim tornar a prescriure. Els crònics han de passar a formar part, com ja estan fent actualment, d'infermeria, ja que són els que més necessiten una educació sanitària i un seguiment molt acurat, amb la qual els crònics la idea és que passin a ser d'infermeria. I d'altra banda, una major investigació, sobretot de les tècniques d'infermeria, per tal que els usuaris aconsegueixin una major salut, ficar una mica en dubte el que estem fent, comparant amb quines maneres podríem fer-ho i una mica aconseguir una estratègia millor per tal de captar els usuaris i fer-los entendre amb aquest paper actiu que tenen. I ja està. Si teniu algun dubte... Digui. Com a usuari, evidentment l'enfermeria, tal com és, si la rebo, és a dir, contacte. Però que sí, em trobo que quan interrelaciono amb la societat, si té problemes d'acord, t'ofereixen vi. Dius, no, que jo tinc problemes d'acord. Ara, que el vi, una copa de temps, t'ofereixen vi. Tens diabetes? Ara, t'ofereixen, tu sap, t'ofereixen sucre i el sucre. Sí. Si tens alta la pressió, vaig vas a comprar i ho saps, que tinc alta la pressió i jo no dic, va, cunyat, no, però bueno, per un dia no fa. Jo trobo que falta sí. No el teu enfermeria, sinó els voltants de l'usuari que té. Sí, sí, sí. Que el voltant no afavoreix. De fet, amb això s'està treballant, no? I és el fet de que moltes vegades ens centrem molt en la malaltia i l'usuari sí que sap què és el que té i com ha d'actuar, però la societat en general té una desconeixença molt gran sobre, per exemple, el que és aquesta malaltia, el que és aquella altra, i no trobem un coneixement bàsic de lo que són les diferents malalties a nivell de la societat. Llavors, bueno, sí que és cert que s'està intentant tirar una mica cap a aquest cantó, no? El que seria la comunitària. La comunitària. Abans dir que tracten de fer coses que no calia anar a un hospital perquè els casos es disparen. Nosaltres som un cas molt proper, del típic nen amb mal de panxa, el cas té, què se't passarà, que tot bé que era, acaba sent una apendicitis. Però tarda un dos dies a dir que per fi és a l'hospital. Quan és a l'hospital, d'urgència per telèfon. Amb la cosa de la infecció, amb la cosa vol dir que més dies d'hospitalització, perquè tenen molt de drenat, altres coses. Aleshores, potser aquest accés amb no voler portar a un hospital o així, és apurar molt la cosa. La idea és, però... De fer-se l'ajuda. Perquè s'arriba a temps a una operació d'urgència, que volia una petició, que és estrany. Llavors, si no mirem més econòmicament, surt més car. Surt més car perquè aquella hospitalització, no sé què és la normal, com un cas aquest així, amb infecció i tot això, dura més dies. Per tant, la qüestió gasto, suposo una suma de I per altra part, penso també que el cap corre un risc. Perquè corre un risc perquè s'hi arriba de temps i perquè quan arriba a l'hospital, a la mitja, només creu que la criatura embogida diu que no fa d'urgència sobre el risc. Per què s'han d'arribar aquest punt i aquest estem de jugar-se? Perquè això és. La idea en aquest cas seria no fer un mal ús dels serveis, és a dir, en el moment en què una persona té un refredat, no hauria d'anar a urgències, per exemple, perquè col·lapsem el servei. Ara bé, en aquell cas on es té una abdominàlgia aguda, es va al cap, el metge s'adona doncs, que hi ha uns certs signes
que no li acaben de fer el pes, llavors sí que es fa la derivació cap a l'hospital. El que ens trobem moltes vegades és que hi ha un col·lapse de no primària, sinó primària, hospitalària, urgències, a tots els sectors, i és perquè moltes vegades no es fa un bon ús d'aquests serveis. I no només per culpa del mateix usuari, sinó a vegades és per culpa de la desconeixença de cap a on s'ha d'anar quan un té això o té allò. No? Llavors sí que aquest col·lapse mutu a vegades porta el professional a que es veu amb un excés de feina, i sí que és veritat que desgraciadament a vegades... Jo no ho desconec al nivell mèdic, evidentment, però clar, l'únic que se't queda és a dir, quan retreçant, i a més de dir, vés a l'hospital, nen, quan retreçant... No, en cas d'un apendicitis s'haurà d'anar a l'hospital sí o sí. Llavors, què? Però no hi va ser, no li diu, ni ho pas, ni que hi ha un nit, ja ens ho ha fet tan mal, però sí que és veritat que fa tan mal, o sigui, no ho va... Llavors, la persona que ho sap, doncs arriba un problema d'algú que es diu que no hi ha literalment. No sé per què s'han d'arribar fins a aquest... Clar, no, per això comentava el tema del 112, que moltes vegades resulta més fàcil trucar directament al 112, per depèn de quines situacions, perquè a vegades retracem aquesta atenció, perquè doncs, fins que vosaltres ens truqueu al CAP o veniu i nosaltres anem i llavors nosaltres se n'adonem que aquest servei s'ha d'activar ja i truquem a l'ambulància i l'ambulància... Llavors, bueno, és una mica una demora de l'atenció i on fallem moltes vegades és que a nivell ciutadà no tenim clar encara com ho hem de gestionar-ho, no? A on ens hem de dirigir. Jo això del 112 ho volia perquè, clar, per nosaltres, si truquem aquí, ens diuen que no som del cap d'aquí, tot i que estem més principal d'aquí. Si truquem a la Miami, ens diuen que no tenen ambulàncies suficients o que durant l'any no funcionen. I llavors et trobes que si toques la mútua, la mútua diuen que t'ho vols així, però fa que t'ho vols i ja no. És a dir, si tu fes el 112. Tu pago totalment, no, no. O sigui, per exemple, tu vas començar a l'ambulància, no? El cap et diu que no et pot tenir. L'altre cap et diu que no té ambulància i si tu creus a la teva mútua no poden perquè estàs a fora a una distància que tampoc. I llavors, clar, ara sapiguem que això al 112... Sí, tot i que si és una urgència truqueu al CAP o truqueu on sigui, s'acudeix. Si és una urgència s'acudeix a tot arreu. El que no s'atén, per exemple, a nivell de l'àrea bàsica de salut, tant d'Hospitalet com de Mont-roig, etcètera, etcètera, és si aquesta visita no és urgent, sinó que és una visita crònica, llavors sí que s'ha de destinar al seu servei corresponent. Per exemple, avui en dia un pot tindre metge on vulgui, però per exemple, si jo tinc el metge a Tarragona i en canvi visc aquí, puc anar al metge a Tarragona, però el metge no em vindrà a veure aquí. Llavors, en cas que sigui una urgència, o trucaré al CAP de la meva població on estic visquent, o directament al 112. Però sí, si és una urgència, hi anirà qui sigui, però a vegades és més fàcil, depèn de quin nivell d'urgència és, directament trucar al 112 i ells valoren si ens activen a primària o si activen directament al servei d'ambulàncies. Els 112 em sembla que han estat superbé i solucionats. De fet, són els que coordinen. Sí, de fet, en tema comunitari s'està avançant molt, sobretot l'Esther, la meva companya, us va explicar la setmana passada, exacte, l'Helena Pis, que s'està treballant molt a nivell de comunitat i a nivell de graduat, doncs bé, tot el que eren ATS es van transformar en diplomatures i posteriorment tot el que eren diplomatures es van transformar en graduats. Amb la qual cosa, tots estem al mateix nivell a dia d'avui, el que passa és que es preveu que hi haguin canvis, perquè de fet és un servei molt jove, és un servei molt jove i és normal doncs, que d'aquí 5 anys hagi variat, d'aquí 10 encara més, i perquè estem en constant evolució. Moltes gràcies. A vosaltres.